Jo soc Sofia de l'escola Sant Vicent Ferrer de Faura i avui vinc a parlar-vos d'este llibre. Però antes que res vos vaig dir una cosa que de segur vos ha passat. Alguna vegada us heu quedat avorrits a casa, que esteu tot el dia jugant a la Play? Pues tinc la vostra solució. Sols teniu que llegir. I avui vinc a parlar-vos de just això, d'este llibre que es diu No sigues fatxoca. És de l'editorial Bromera i l'autor es diu Pasqual Alpont. Este llibre és molt divertit. És de Federic, que és el iaio de Manel, i ells són molt amics i sempre estan fent bestieses. Sempre van a jugar al parc, o per exemple, Manel es va trobar un gosset que es deia Jordi, que li va posar Jordi. L'avi, per exemple, té un equip de futbol que s'anomena els Dimonis del Truc. I, per exemple, també van anar a fer-se una foto i el pobre fotògraf va acabar fatal. Li va dir, ala, doncs faig la foto i ja. Ells dos van presentar la foto i després no valia. Però ja no us puc contar més. Si voleu alguna més, teniu que llegir este llibre de Bromera. De segur que no s'aneu a arrepentir, us va encantar.